Lao Tse, Tao Te Ching. Capítol 1. El Tao, que pot ser expressat, no és el Tao etern. El nom, que pot ser definit, no és el nom immutable. La no existència és anomenada l'antecedent del cel i de la terra. L'existència és la mare de totes les coses. Des de l'eterna no existència contemplem serenament el misteriós principi de l'univers. Des de l'eterna existència veiem amb claredat les distincions aparents. No existència i existència són idèntiques en el seu origen. Només es diferencien al fer-se manifestes. D'aquesta identitat se'n diu profunditat. La infinita profunditat és la font original de totes les coses de l'univers. Capítol 2. Quan tots comprenem que la bellesa és bella, aleshores existeix la lletgesa. Quan tots comprenem que la bondat és bona, aleshores existeix el mal. Així doncs, l'existència suggereix la no existència. El que és fàcil és ocasió del que és difícil. El que és curt deriva, per comparació, del que és llarg. El que és baix es distingeix del que és alt per posició. Ressonància harmonitza so. Després va l'encalç de l'abast. Per això el savi actua sense acció i ensenya sense paraules. Capítol 3. No aplaudint l'il·lustre, preservem l'home de la rivalitat. No valorant el que és preciós, el protegim de la cobdícia. No revelant el que és desitjable, el mantenim allunyat de la confusió. Per tant, el savi governa, buidant el cor de l'home, omplint el seu estómac, debilitant la seva ambició i enfortint els seus ossos. El protegeix sempre per conèixer el que és dolent i de desitjar el que és bo, i així no permet el triomf de l'astut. Governa per mitjà de la no acció. Després, res no hi ha que no sigui governat. Capítol 4. El buit del Tao no és fàcil de corollar. En la seva profunditat sembla ser l'origen de totes les coses. En la seva fondària sembla que romangui sempre. Desconec d'on prové, però se'l veu com el predecessor de la naturalesa. Capítol 5. Ni el cel ni la terra mostren parcialitat. Per a ells les coses semblen gossos de palla. El savi no mostra la seva bondat. Per a ell, l'home s'assembla a un ninot de palla. L'espai entre el cel i la terra és com una manxa de fornal. Buida en aparença, ho conté tot. Com més se la mou, més sorgirà del seu interior. Aquell que més parla, més aviat s'esgota. És millor guardar el que hi ha dins d'un mateix.
Capítol 6. La vall i l'esperit no moren mai. Ambdós formen la mare mística, en el ventre de la qual hi tenen origen el cel i la terra. Aquest sembla que romangui sempre. S'usa i mai no pot ser consumit. Capítol 7. El cel és etern, la terra permanent. Són eterns i permanents, ja que no cerquen en ells mateixos la raó de la seva existència. Per això perduren. Igualment, el savi es manté rerassegat i és el primer, perquè s'oblida d'ell mateix, per això sobreviu. No és causa del seu desinterès, que el seu propi interès és realitzat. Capítol 8. La suma bondat és com l'aigua. L'aigua afavoreix totes les coses, però no cerca el poder. S'està en llocs que altres desdenyen, per això s'assembla al Tao. En el viure hi troba el plaer de la vida. En el sentit hi troba el sentiment. En l'amistat harmonitza amb tothom. En les paraules és veritable. En el govern és just, en el treball conforme, en l'acció oportú. Així, al no haver lluita, no hi ha el mal. Capítol 9. Abandonem les coses a elles mateixes. No les portem fins l'extrem. Una fulla esmolada contínuament esgota el seu tall. Un vestíbul ple d'or i jade és molt difícil de guardar. Riqueses, honors i orgulls porten en ells mateixos la destrucció. Un cop assolits mèrit i reputació, és oportú retirar-se. Aquest és el Tao del cel. Capítol 10. Pots guardar la teva ànima allunyada sempre de l'error. Pots regular la teva respiració fins a arribar a ser tan suau i dòcil com un infant. Pots netejar-te i purificar-te fins a arribar a restar lliure de falta. Pots estimar el poble i governar-lo mitjançant la no acció. Pots obrir i tancar les portes de la naturalesa com una femella. Pots conèixer-ho i penetrar-ho tot sense coneixement. Capítol 11. Trenta radis convergeixen en el cub de la roda i d'aquesta banda, en la que no hi ha res, en depèn la utilitat de la roda. L'argila es moldeja en forma de vasos i és precisament per l'espai on no hi ha argila que podem utilitzar-los com vasos. Obrim portes i finestres en les parets d'una casa i és per aquests espais buits que podem utilitzar-les. Així doncs, d'una banda trobem benefici en l'existència, de l'altra en la no existència. Capítol 12. Els 5 colors poden encegar la vista d'un home. Els 5 sons apagar la seva oïda. Els 5 gustos fer malbé el seu paladar. La cacera converteix l'home en una fera i tot el que és difícil el fa cruel. Després el savi fa provisió pel seu estómac i no per a l'ull. Refusa allò darrer i persisteix en allò primer.
Capítol 13. El favor i la desgràcia són com la por. La fortuna i el desastre són com el nostre propi cos. Què significa el favor i la desgràcia són com la por? El favor és un privilegi i la desgràcia un mal. Tant a l'assolir-los com al perdre'ls romanen en el temor. Després, favor i desgràcia són com la por. Què significa? La fortuna i el desastre són com el nostre propi cos. Si ambdues es deuen a aquest cos, si no el tinguéssim, com ens podrien esdevenir? Així doncs, aquell qui considera el món talment com considera la fortuna del seu propi cos, pot governar el món. Aquell qui estima el món com estima el seu cos, se li pot confiar al món. Capítol 14. Allò que mirem i no podem veure és el que és simple. Tot el que escoltem sense sentit és el que és tènue. El que tempten sense abastar és el que és mínim. Simple, tènue i mínim es conjuguen amb l'u. Aquest, revelat, no enlluerna. Amagat, no perd la seva llum. Infinit, no pot ser definit. Retorna a la no existència. És la forma d'allò que no té forma i la imatge de la no existència. És una crida al misteri. Ves a trobar-lo, però mai li veuràs el rostre. Segueix-lo, però mai no arribaràs a veure-li l'esquena. Si no abandones el Tao del passat, seràs amo de l'existència present i coneixeràs l'origen del passat. Això és la clau del Tao. Capítol 15. Antigament, el perfecte home de Tao era subtil, penetrant i tan profund que difícilment pot ser comprès. I ja que no pot ser comprès, vaig a intentar descriure'l. És caut, com aquell que creua un rierol a l'hivern, prudent, com qui tem el seu veí, modest, com una hoste, fluix, com el gel que es desfà, senzill, com la fusta encara no treballada, buit, com una vall, fosc, com les aigües tèrboles. Qui pot aclarir el que és fosc, quan de la foscor en ve lentament la llum? Qui pot aquietar-se el que és tèrbol, quan lentament va aclarint-se? Qui pot impulsar el que està estancat, quan pausadament va progressant? Aquell que segueix aquests principis no desitja la plenitud, perquè, al no haver assolit la plenitud, el declinar es renova. Capítol 16. Conserva com una fita el buit absolut. Roman en un estat de perfecta pau. Totes les coses entren en l'existència i des d'allí les veiem retornar. Contempla les coses que floreixen. Cada una d'elles torna al seu origen. De retornar a l'origen se'n diu pau. És el retorn al destí. Del retorn al destí se'n diu eternitat. Qui coneix l'eternitat s'anomena il·luminat. Qui desconeix l'eternitat està abocat a la misèria. Coneixent l'eternitat ho abasta tot. Qui tot ho abasta és grandiós, i sent grandiós és omnipresent. Si és omnipresent, és suprem. I sent suprem, abasta Tao,
Aquell que arriba a Tao és immortal. Encara que el seu cos mori, mai no morirà. Capítol 17. Els grans capitostos passen inadvertits per al poble. Els menys grans són afalagats i pregats. Els que ho són encara menys, temuts. I els petits, menyspreats. On no hi ha fe, res no pot ser assolit per la fe. I aleshores s'ha de recórrer a les paraules. Capítol 18. Quan el gran Tao es perd, sorgeixen la rectitud i la bondat. Quan el coneixement i la sagacitat apareixen, hi ha grans hipòcrites. Quan les relacions familiars no són harmonioses, es parla de fills filials i pares devots. Quan hi ha confusió i desordre en els pobles, es parla de patriotisme. Allà on hi ha Tao, regna l'equilibri. Quan Tao es perd, sorgeix la falsedat. Capítol 19. Renuncia al coneixement i no sentiràs dolor. Renuncia a la saviesa i llença l'erudició i el poble en serà més beneficiat durant molt de temps. Renuncia a la benvolença i refusa la rectitud i els homes retornaran al deure filial i a l'amor patern. Renuncia a l'engany i foragita a l'usura i no hi haurà cap més bandit ni cap lladre. Però si aquestes 4 normes les considerem com cultura, no seran suficients. Per això, deixa l'home que actuï lliurement, conserva la senzillesa i presenta't sincer, restringeix l'egoisme i redueix els desigs. Capítol 20. Entre el sí i el no, quanta diferència hi ha. Entre el bé i el mal, quanta diferència hi ha. No obstant, és ben difícil no témer els que altres temen. Desconeixem el poder del mal. Els homes viuen la vida com si disfrutessin d'una gran festa, o com si pugessin a una torre a la primavera. Només jo romanc tranquil, sense mostrar desig, com un infant que encara no és capaç de somriure. Desemparat, sense llar, els altres viuen en l'abundància. Només jo semblo necessitat. El meu esperit és, possiblement, el d'un boig, tan ignorant i confús. Els vulgars resulten brillants. Només jo semblo gris. Els vulgars saben discernir. Només jo semblo maldestre, indiferent com qui s'amaga, a la deriva, sense res per agafar-se. Tothom sembla tenir quelcom per a complir. Només jo semblo inepte i desmanegat. Només jo diferent als altres. Però trobo pau i suport en la mare que em nodreix. Capítol 21. La gran virtut es manifesta només seguint Tao. Tao és, alhora, invisible, intangible. Invisible i intangible, encara que té formes en ell mateix. Invisible i intangible, però posseint substància. Subtil i fosc, però no mancat d'essència. Aquesta essència
sent invariablement veritable, és fidel en ella mateixa. A través del temps ha mantingut la seva puresa i ha estat l'origen de tot el que existeix. Com puc conèixer que està en relació amb l'origen de tot? Per això, Tao. Capítol 22. Sigues humil i et conservaràs sencer. Flexible i et mantindràs recte. Buit i romandràs ple. Consumeix-te i seràs renovat. A qui menys tingui, més se li donarà. A qui més tingui, més li serà restat. Per això el savi considera l'u norma de l'univers. No s'exhibeix, per això sobresurt. No es celebra, per això és advertit. No s'exalça, per això es mereix elogi. No es vanagloria, per això és insigne. I perquè no lluita, no hi ha ningú al món que pugui lluitar contra ell. Sigues humil i et conservaràs sencer, diu un antic proverbi. Poden aquestes paraules considerar-se en va? És veritat que l'humil conservarà la seva enteresa. Capítol 23. Ser parc de paraules és el natural. Un vent fort no pot durar tot un matí. Una pluja torrencial no pot durar tot un dia. D'on provenen aquestes coses, sinó del cel i la terra? Si el cel i la terra no poden durar eternament, com pot fer-ho un home? El deixeble de Tao s'identifica amb Tao. El deixeble de la virtut s'identifica amb la virtut. El deixeble de l'abandó s'identifica amb l'abandó. Identificat amb Tao, seré acollit per Tao. Identificat amb la virtut, serà acollit per la virtut. Identificat amb l'abandó, serà acollit per l'abandó. Capítol 24. Un home no pot guardar l'equilibri sobre la punta dels peus. Un home que camina a grans gambades no anirà massa lluny. Un home que s'exhibeix no pot sobresortir. Un home que es celebra passarà inadvertit. Un home que s'exalça no mereix elogi. Un home que es vanagloria no és excels. Tots aquests, comparats amb Tao, són com excés en l'aliment i desenfre en l'acció. Sempre són tinguts per reprovables. Per això l'home de Tao els ignora. Capítol 25. Hi ha quelcom d'inherent i natural que va existir abans que el cel i la terra, immòbil, insondable. Roman tot sol i ja mai es modifica. Ho omple tot i mai no s'extingeix. Ho podem considerar mare de l'univers. No conec el seu nom, però em veig forçat a donar-li un nom. Li dic Tao, el transcendent. Que transcendeix significa que avança. Avançar és arribar lluny, i arribar lluny retornar. Per això Tao és suprem, la terra és suprema, i l'home és suprem. Hi ha en l'univers 4 coses supremes, i l'home és una d'elles. L'home acata les lleis de la terra acata les lleis del cel, el cel acata les lleis del Tao, i Tao les de la seva pròpia naturalesa.
Capítol 26. Allò que pesa més és la base d'allò que menys pesa. El que és immòbil és el poder que domina el moviment. Per això el savi, encara que viatja tot el dia, mai no s'allunya del seu punt de partença. Encara que visqui rodejat de magnificència, mai no perd la pau. Com és possible, doncs, que un príncep, amo de 10.000 carros de guerra, es comporti tan lleugerament? Ser lleuger és perdre la base. Agitar-se és perdre el domini. Capítol 27. Un bon caminant no deixa petjades. Un bon orador no s'equivoca. Un bon calculador no necessita instrument de càlcul. Un bon guardià no necessita reixes ni forrellats. I no obstant, és impossible obrir allò que hi va tancar. El que sap lligar no utilitza cordes ni nusos. I no obstant, és possible desunir el que hi ha unit. Encara que l'home obri malament, per què refusar-lo? Per això el savi és sempre un salvador de l'home. I no en refusa cap. És un salvador de les coses, i cap no és refusada. Això li diem doble enteniment. Per tant, l'home bo és el mestre del dolent, i el dolent, ocasió de bondat. I aquell que no estimi el seu mestre i no estimi l'ocasió de la bondat, encara que diligent, restarà confús. I en això rau la subtilesa essencial. Capítol 28. Qui coneix el principi masculí però s'atén al principi femení és com una llera que trau tot l'univers vers ella. Sent la llera de l'univers, manté la seva integritat i retorna novament al seu origen. Aquell qui coneix el blanc és fidel al negre, es converteix en la norma del món. I sent la norma del món, posseeix l'eterna veritat que no vacil·la i retorna novament a l'absolut. Aquell qui, coneixent l'honor, roman fidel a la humilitat, serà la vall que haurà de rebre l'univers. I sent la vall de l'univers, posseeix l'eterna virtut que és sempre suficient i retorna novament a la totalitat. Al dividir-se, aquesta totalitat serà l'origen de nombrosos receptacles que en mans del savi tindran cadascun la seva funció. A la funció més important, però, no li cal discriminació. Capítol 29. Si un home intenta donar forma al món, modelar-lo al seu caprici, difícilment ho aconseguirà. El món és un vas diví que no es pot modelar ni retocar. Qui el modela el deforma i qui el burxa el perd. Per això el savi no intenta modelar-lo, per tant no el deforma. No insisteix, per tant no el perd. Perquè alguns van al davant i altres al darrere. Uns romanen callats mentre altres parlen. Uns són forts, d'altres febles. Alguns rebequen, d'altres moren. Per això el savi evita l'accés, l'extravagància i la complaença. Capítol 30.
Aquell que intenta governar per mitjà de Tao no utilitza la força de les armes. Només el guia el desig de servir i no d'imposar el seu poder sobre els altres. Quan hagi complert el seu propòsit, no se'n vantarà, ni serà altiu, ni s'enorgullirà. Pensarà que aquest era el seu deure. Així farà el bé, sense recórrer a la violència. Quan les coses arriben al seu extrem, comencen a declinar. Això està en contra Tao. I el que està en contra Tao camina ràpidament a la seva fi. Capítol 31. Pel que fa a les armes, aquestes són instruments de mal presagi. No són instruments per a l'home de Tao. Perquè els actes d'armes hi respondrà la violència. Allà on s'aquarteren els exèrcits només creixen espines i esbarzers. Les grans guerres sempre van seguides d'anys d'escassesa. L'home de Tao té l'esquerra com el lloc d'honor a casa seva. I per a les armes, la dreta. Fa ús de les armes només en casos inevitables. En les seves conquestes no hi troba plaer. Si hi trobés plaer, significaria que recreava en la matança d'homes. I qui es recrea en la matança mai no veurà complerta la seva voluntat. Capítol 32. Tao sempre ha estat una noció sense nom. Quan va caldre mencionar-lo, aleshores se li va donar un nom. Qui sap posar noms hauria de saber que existeix allò que és innominable. Coneixent això, coneixent allò que no mor mai. Capítol 33. Aquell que coneix els altres és hàbil. Qui es coneix a si mateix, savi. Aquell que conquereix els altres és fort. Qui es conquereix a ell mateix, poderós. Aquell que sap acontentar-se és ric. Aquell que sap mantenir el seu propòsit és ferm. Si no se'n desvia, roman. Qui pot morir, però no mor, assolirà la longevitat. Capítol 34. El gran Tao flueix per tot arreu, cap a l'esquerra i cap a la dreta. Totes les coses existeixen per mitjà d'ell i ell no les refusa. El donar és esplèndid, no exigeix retribució. Estima i nodreix totes les coses, però domina damunt d'elles. És sempre no existent, per això pot ser anomenat petit. Totes les coses retornen a ell, però ell no les reclama com a amo. Per això pot ser anomenat gran, perquè mai assumeix la seva grandesa. La grandesa rau en ell. Capítol 35.
Allò que s'até a la gran forma trobarà la plenitud. Viurà en pau, en salut i en harmonia. Músiques i regals fan d'aturar el caminant. Però Tao és tan pur que no té ni gust. Si el contemplem, no el podem veure. Si l'escoltem, no arribem a sentir-lo. Però si bevem d'ell, mai no s'esgotarà. Capítol 36. Abans de cenyir alguna cosa, cal primer de cenyir-la. Abans de ser feble, cal ser fort. Abans de demolir, cal edificar. Per rebre, cal haver donat primer. A això li diem saviesa. Allò que és tendre i feble venç el que és dur i fort. Els peixos han de ser deixats a les profunditats de l'estany. I les armes tallants d'una nació, allà on no puguin ser vistes per ningú. Capítol 37. Tao està sempre inactiu, però res no hi ha que no ho faci. Si el seguissin els prínceps i els reis, les coses es desenvoluparien per elles mateixes, perquè les coses, després que s'han desenvolupat, es disposen a l'acció. I això es minora per la simplicitat essencial, a fi de fer-les lliures del desig. I així, les coses, alliberades del seu desig d'acció, trobaran la pau. I el món, per la seva pròpia iniciativa, serà esmenat. Per molt insignificant que sembli la simplicitat, ni l'univers sencer podrà rendir-la. Si prínceps i reis fossin els seus deixebles, l'univers sencer es postraria als seus peus. El cel i la terra s'unirien per enviar-li suau rosada. Els homes, lliures de govern, viurien en harmonia. S'assolirien mèrits i es completarien assumptes. I, a l'aconseguir això, sentirien que haurien obrat segons la seva naturalesa. Capítol 38. La virtut superior no es té a ella mateixa per virtut. Per tant, té virtut. La virtut inferior es manté aferrada a la seva virtut. Per tant, no la posseeix. La virtut superior sembla inactiva, però res no hi ha que no ho faci. La virtut inferior actua i deixa sense fer les coses. La bondat superior està mancada d'intencions. La justícia superior actua amb un motiu. La virtut ritual demana la seva observança i pressiona els homes fins que aconsegueix sotmetre'ls. Després, quan espera el Tao, només resta la virtut. Quan és per la virtut, només resta la bondat. Quan és per la bondat, només resta la justícia. Quan es perd la justícia, només resta els ritus. El ritus és, doncs, l'ombra de la virtut i començament del caos. La virtut inferior és només aparença, aparença de Tao i el començament de la folla. Per això, l'home veritablement gran s'até el que és sòlid i no el que és lleuger. Recull el fruit i no la flor. Refusa el darrer i persisteix en el primer.
Capítol 39. Des d'antic, els éssers que han assolit l'u són el cel, perquè l'u va tenir la claredat, la terra, que per l'u va tenir l'estabilitat, l'esperit, que per l'u va tenir l'activitat, la vall, que per l'u va tenir la plenitud. Per l'u, tots els éssers entraren a l'existència. Per l'u, reis i prínceps governaren el món. Si el cel no fos pur, podria esquinçar-se. Si la terra no fos estable, podria esfondrar-se. Si l'esperit no fos actiu, deixaria d'existir. Si la vall no fos plena, es consumiria. Sense la potència creadora de vida, els éssers s'extingeixen. Si reis i prínceps no fossin governants, podrien ser deposats. El noble ha de formar-se en termes de l'humil. El d'alta posició ha de considerar l'inferior com el seu fonament. Per tant, reis i prínceps s'anomenen a ells mateixos l'ignorant, l'injust, l'indigne. No significa això que prenen l'humil com el seu origen. Allò que l'home més desdenya és la ignorància, la injustícia i el deshonor. I no obstant, reis i prínceps els fan servir com títols de noblesa. Per això, l'honor més alt és estar-ne mancat. Així els reis es creixen rebaixant-se, es rebaixen a l'intentar créixer. El príncep no ha de ser sobreestimat com una joia única, ni menyspreat com els codols innombrables. Capítol 40. Retornar és impuls de Tao. Suavitat és la funció de Tao. Totes les coses de l'univers provenen de l'existència i l'existència de la no existència. Capítol 41. Si els esperits més alts senten parlar de Tao, segueixen la seva sendera. Si els esperits mediocres senten parlar de Tao, a vegades sembla que l'accepten, d'altres que l'abandonen. Si els esperits inferiors senten parlar de Tao, riuen en veu alta, i aquest riure ens parla de la grandesa de Tao. Per això diu el proverbi: Tao, tot i sent llum, apareix fosc. Tao, tot i sent progrés, sembla retrocés. Tao, tot i sent llis, apareix com aspre. La virtut superior és buida com una vall. El blanc més blanc està mancat de color. La virtut més perfecta sembla insuficient. La virtut més sòlida sembla fràgil. La naturalesa més simple sembla mudable. El quadrat més il·luminat no té angles. El vas més intens és difícil d'omplir. El so més alt és difícil de sentir. La forma més vasta no pot visualitzar-se. Tao és amagat, no té nom, però en Tao totes les coses es realitzen. Capítol 42. Tao produeix l'u. L'u produeix el 2. El 2 produeix el 3. El 3
produeix totes les coses. Totes les coses van des de l'ombra, yin, vers la llum, yang, i són harmonitzades per l'alè diví, chi. El que altres ensenyen, jo també ho ensenyo. L'atrevit i el violent no moriran d'amor natural. Consideraré aquesta màxima com el meu adoctrinador. Capítol 43. Allò que no existeix és capaç de penetrar l'impenetrable. Per això, coneix que la no acció és útil. Ensenyar sense paraules. Ser útil sense acció. Pocs han fet això en aquest món. Capítol 44. La fama o tu mateix? Què és per a tu més íntim? Tu o les teves riqueses? Què estimes més? Guanyar o perdre? Què et fa més desgraciat? L'excés d'amor per qualsevol cosa porta a la prodigalitat. Grans riqueses seran seguides de grans desferres. L'home que s'acontenta no pateix desgràcies. El que sap aturar-se evita el perill. La seva vida serà llarga. Capítol 45. La màxima perfecció sembla imperfecció, però en el seu ús mai no s'esgota. La més gran plenitud sembla buidor, però en el seu ús mai no s'esgota. La màxima rectitud sembla tortuosa. La més gran destresa, turpitud. La més gran eloqüència, caqueig. L'activitat supera el fred. La quietud, la calor. Només mitjançant puresa i quietud és possible regir l'univers. Capítol 46. Quan Tao regna en el món, els cavalls més veloços s'usen per arrossegar carros de fems. Si no regna, els cavalls de guerra pasturen als camps. No hi ha crim més gran que perseguir els desigs. No hi ha misèria més gran que conèixer el content, ni major calamitat que entregar-se a la cobdícia. Per això el content de saber-ne satisfet produirà content. Capítol 47. Sense anar més lluny de la nostra porta, podem conèixer el món sencer. Sense sortir cap balcó, contemplar el Tao del cel. Com més ens allunyem, menys coneixem. Per això, el savi tot ho coneix sense traslladar-se. Tot ho veu sense haver-ho mirat. Tot ho acompleix sense haver-ho executat. Capítol 48. Qui perseveri en l'estudi augmentarà els seus coneixements dia a dia. Qui perseveri en Tao els perdrà dia a dia. Per la contínua pèrdua arribarà a la no acció. Per la no acció tot s'acompleix.
Capítol 49. El savi no posseeix un jo propi. Fa del jo aliè el seu propi. Amb el bo obra bé, amb el dolent obra bé, i així assoleix el bé. Amb el just és just, i també ho és amb l'injust, i així assoleix la justícia. El savi viu en pau i regna en la simplicitat. I quan tots se'l miren i l'escolten, considera totes les criatures com una mare els seus propis fills. Capítol 50. L'home que viu massa mor abans. Les parts de la vida són 3 de 10. Les parts de l'amor també són 3 de 10. Els homes que des del naixement s'encaminen cap a la mort són també 3 de 10. Per què? Doncs perquè s'estimen la vida amb massa intensitat. Els que no persegueixen el viure no són esclaus de la mort. Aquell que de veritat sap conservar la seva vida. Quan viatja no troba tigres ni rinocerons, i si lluita no és vulnerable a les armes. El rinoceron no troba on embastir les seves banyes, ni el tigre on clavar les seves urpes, ni les armes on enfonsar el seu tall. Per què? Perquè no busca els perills de mort. Capítol 51. Tao produeix les coses. La virtut les nodreix. Es manifesten en formes diferents i caminen cap a la llur perfecció. Per això totes les coses honoren Tao i estimen la virtut, no per coacció, sinó sempre pel seu propi acord. Honoren Tao i estimen la virtut per natural inclinació. Després Tao les produeix, alimenta, desenvolupa i protegeix. Un cop són existents, no les refusa, les manté però no se n'apropia. Actua damunt d'elles, però no s'apropia de la seva voluntat. Les educa i no les domina. Quan s'han assolit, no les reclama. Com que no les reclama, no les perd. Capítol 52. El principi de l'univers pot ser considerat com la mare. Coneixent la mare, l'home coneixerà els fills, però encara que conegui els fills, prefereix la mare. Aleshores, encara que el seu cos desfalleixi, no morirà. Si manté tancats els llavis i tanca les portes, no s'afablirà. Però, si obre el seu cor al desig i estima l'acció, no podrà salvar-se. Percebre la petitesa de les coses és ser perspicaç. Mantenir-se en el que és feble és ser fort. Usa la teva llum, però paga la seva lluentor. Així no et faràs cap mal. En això rau el Tao etern. Capítol 53. Deixeu-me posseir el coneixement pur i anar pel gran camí del Tao. Ja que temo apartar-me d'ell, el gran camí és fàcil i planer, però la gent prefereix les dreceres. Mentre els palaus reials són ben atesos, els camps estan plens d'esbarzers i els graners buits. Portar vestits suntuosos i armes ben esmolades.
sadollar-se de beguda i aliments, posseir riqueses excessives, és induir al robatori. No és això desviar-se de Tao. Capítol 54. Aquell que planta profundament mai no veurà que remou el que ha plantat. El que abraça amb fermesa no deixa anar amb facilitat. Fills i nets continuaran els sacrificis ancestrals per infinites generacions. Si cultiva el Tao per ell mateix, la seva virtut serà veritable. Si el cultiva en família, la seva virtut serà abundant. Si el cultiva en el seu poble, la seva virtut serà duradora. Si el cultiva en la seva nació, la seva virtut serà completa. Si el cultiva en el món, la seva virtut serà universal. Així, per la virtut de l'home, coneixem l'home. Per la virtut d'una família, coneixem la família. Per la virtut d'un poble, coneixem el poble. Per la virtut d'un estat, coneixem l'estat. Per la virtut del món, coneixem el món. Com sé que el món ha de ser així, governat per Tao, mitjançant l'observació. Capítol 55. Aquell que ha estat dotat de plena gràcia és com un infant. Cap insecte verinós li clava el seu fibló. Cap bèstia salvatge l'ataca. Cap au de rapinya li cau al damunt. Els seus ossos són fràgils, els seus tendons febles, però la seva abraçada és forta. No coneix la unió del mascle i la femella, però posseeix la plenitud del sexe. Vitalment és perfecte. Pot cridar sense quedar-se ronc, perquè posseeix l'harmonia. I qui coneix l'harmonia, coneix el que és durador. Conèixer el que és durador és acostar-se a la claredat. Viure intensament porta la dissort. Deixant bategar el cor, ens acostem a la mort. Capítol 56. Llima les arestes. Suprimeix el que és divisible. Entela allò que brilla. Confon-te amb el que és tan humil com la pols. Aquesta és la veritable igualtat, que no es pot conèixer, ni es pot alienar, ni pot ser beneficiada, ni ser malmesa, ni ser exalçada, ni adulterada. Per tant, és la cosa més valuosa del món. Capítol 47. Encara que es governi una nació amb rectitud i es lluitin les guerres amb astúcia, el regne s'haurà d'assolir per la no acció. Aquest és l'únic mitjà per abastar-lo. No hi ha cap més de possible. Com sé que això és cert? Així. Com més restriccions i prohibicions hi hagi, més pobre serà el poble. Quantes més armes, més confusió. Quanta més indústria, més objectes inútils. Quantes més lleis i reglaments, més bandits i lladres. Per això el savi diu: si jo m'entrego a la no acció, els homes aprendran a desenvolupar-se rectament per ells mateixos. Si no estableixo normes, els homes se'n beneficiaran. Si jo m'allibero de desig, els homes romandran senzills. Capítol 58.
Com més lent i inactiu sigui un govern, més feliç i pròsper serà un poble. Com més exigent sigui un govern, més a disgust estarà el poble, ja que en el sofriment es forja la felicitat i a la felicitat s'hi amaga la desgràcia. Com coneixerem el millor govern? Només quan aquest govern no apliqui correctius. D'altra forma, la rectitud es tornarà astúcia i el bé, mal. Els homes han ignorat molt de temps aquestes veritats. Per això el savi és esmolat, però no talla, angulós, però no fereix, recte, sense imposar la seva rectitud, brillant, sense enlluernar. Capítol 59. Per regir l'home i servir al cel, el savi només utilitza la moderació, ja que només la moderació ha pogut ser conforme al principi, Tao. Aquesta conformitat primària és acumulació intensa de virtut. Amb virtut intensament acumulada no hi ha res impossible de vèncer. Com que no hi ha res que no pugui vèncer, ningú no coneixerà el seu poder. I si ningú no coneix el seu poder, podrà prendre possessió d'un poble. Perquè els seus actes s'identifiquen amb la mare, el governar el poble ho farà per molts anys. Per això sabem que està profundament arrelat i fermament recolzat i que coneix el camí de la longevitat i el de la immortalitat. Capítol 60. Governa un gran estat, tal com rostiries un peix petit, amb suavitat. Deixa que Tao regni el món i els esperits perdran el seu poder màgic. No pas perquè no segueixin sent poderosos, sinó perquè el seu poder no farà mal als homes, ni ells faran mal a l'home, ni el poder del savi danyarà el poble, com mai cap d'ells no ha fet mal a ningú. La virtut residirà en ambdós. Capítol 61. Un gran estat és com una llera molt fonda, des la qual flueixen tots els rius. És la vall del món i el femení del món. El femení subjecta el masculí per la passivitat, que és la forma d'ocupar el lloc inferior. Així, un gran estat s'humilia davant d'un petit, a fi de sotmetre'l. I un de petit s'humilia davant d'un de gran, a fi de conquerir-lo per a ell. Per això uns humilien per ser més poderosos i altres per ser més extensos. El desig d'un gran estat és el de governar sobre el màxim nombre d'homes possible. El d'un de petit és ser més útil i considerant que tots dos poden assolir els seus desigs, el més gran és el que hauria d'humiliar-se. Capítol 62. Tao és la font de totes les coses, el tresor de l'home bo i el refugi del dolent. A la coronació d'un emperador i en el nomenament dels ministres. Millor que aquell qui tramet el seu tribut amb joies o cavalls, i el que hi tramet Tao. Per què els antics estimaven Tao?
Doncs perquè mitjançant la seva recerca el culpable troba la pau. Per aquesta raó se'l considera el més valuós del món. Les bones paraules procuren honors. Les bones accions engrandeixen l'home. Capítol 63. Practica la no acció. Emprèn allò que no és factible. Assaboreix el que és insípid. El savi desitja no desitjar i no aprecia el que és difícil d'assolir. No aprenent, aprèn, però analitza allò que altres passa inadvertit. Així, deixa créixer les coses per elles mateixes i no s'aventura a l'acció. Considera gran el que és petit, molt el que és poc. El que és fàcil com si fos difícil. El que és gran com si fos petit. Tot el que és difícil comença sent fàcil i tota cosa gran comença sent petita. L'arbre que no poden abraçar els braços d'un home creix d'un tendre brot. L'alta torre sorgeix d'un pilonet de terra. Un viatge de 100 milles comença als nostres peus. Després el savi no emprèn grans coses i assoleix la grandesa. Aquell que promet amb facilitat difícilment mantindrà la promesa. A qui les coses li semblen fàcils, difícils se li faran. Per això el savi considera les coses com si fossin difícils i així no hi troba dificultat. Capítol 64. El que és immòbil és fàcil de retenir. El que encara no es manifesta és d'evitar. El que és fràgil és fàcil de trencar. El que és petit és fàcil de dispersar. Tracta amb les coses abans de que entrin a l'existència. Regula-les abans de que es confonguin. L'home vulgar fracassa la vetlla del triomf. Si tens tanta cura del final com del principi, no fracassaràs. Capítol 65. Antigament, els versats en Tao no se'n servien per a despertar la saviesa en els homes, sinó que s'utilitzaven per a tornar-los a la simplicitat. És difícil governar els que saben massa. Per això regir un país augmentant el coneixement és destrossar-lo. Regir un país disminuint el coneixement és beneir-lo. Qui segueix aquests dos principis coneix la norma. I atenir-se a la norma és posseir la virtut sublim. La virtut sublim és infinitament profunda. Sembla el revers de les coses, però ella assoleix la pau suprema. Capítol 66. Tao és per l'univers, com les lleres i les valls són per als rius i els mars. Els rius i els mars regnen sobre les valls perquè les seves aigües davallen fins al seu fons i així regnen sobre les valls. Per això el savi, per superar els homes, ha de mantenir-se sota d'ells i per conduir-los situar-se al seu darrere. I així encara que estigui a dalt, els homes no sentiran el seu pes. I encara que els avanci, no notaran que els fa nosa. El món aprecia mantenir-lo en un alt lloc i mai no es cansa d'ell. A causa de que no lluita, mai ningú no lluita contra ell.
Capítol 67. Em diuen: tan gran com és Tao i, no obstant, està mancat de forma. Perquè és gran, per això està mancat de forma. Si li poguéssim donar una forma, hauria perdut la seva grandesa. Posseeixo 3 tresors que guardo i agombolo. El primer és amor, el segon, moderació, el tercer, anul·lació. Aquell qui estima és valent, el moderat té reserves. Qui s'anul·la pot col·locar-se al primer lloc, però avui es prefereix el valor a la dolcesa, l'ambició a la moderació, l'acció a l'anul·lació. Però tot això només porta a la mort. Però aquell qui lluiti amb amor vencerà. Qui es defensi amb amor serà segur. El cel es salvarà i el protegirà per l'amor. Capítol 68. El millor soldat no és violent. El millor guerrer no és cruel. Un gran conqueridor no combat. Un gran general es manté per sota dels seus homes. Aquesta és la virtut de la no violència. Aquesta és la forma de conduir l'home. Aquesta és la suprema unió amb el cel. Capítol 69. Un antic estratega ha dit: no desitjo pas ser anfitrió, prefereixo ser un hoste. No vull avançar ni una polzada si he de retrocedir un peu. És a dir, no ha d'amanar-se a les tropes com si no hi fossin, no arremangar-se com si no es tinguessin braços, no atracar amb les armes, tenir en compte l'enemic. No hi ha pitjor mal que menystenir les forces de l'enemic. Menystenir llurs forces és estar a punt de perdre's. Així, quan es trobin els 2 exèrcits, vencerà el compassiu. Capítol 70. Les paraules tenen un origen, els fets una llei. Les meves paraules són fàcils de comprendre i fàcils de seguir, però no obstant, ningú no les comprèn i ningú no les practica. És la saviesa la que priva l'home d'acostar-se a mi. Són pocs els que em segueixen, perquè estic més enllà de tota lluança. Per això el savi es cobreix amb una tela tosca, però guarda joies en el seu si. Coneix el seu valor, però no en fa ostentació. S'estima ell mateix, però no es té en alta estima. Refusa allò darrer i assenyeix allò primer. Capítol 71. És més perfecte desconèixer la pròpia saviesa. Conèixer-la és com partir una malura. Només quan se sap que es pateix aquesta malura, hom pot veure-se'n lliure. El savi no pateix aquest mal perquè reconeix que el pateix. Capítol 72. Si els homes no temen l'autoritat, pitjors mals els cauran al damunt. Assegureu-los una vivenda ampla i una vida abundant. Només quan fineixi la seva estretor s'acabarà el seu descontent.
Capítol 73. Aquell home, el valor del qual es manifesta en la gosadia, morirà. Aquell home, el valor del qual es manifesta en la prudència, es salvarà. Conèixer aquestes veritats és saber distingir-ne l'una, la bona, de l'altra, la malfaent. Com podrien conèixer el judici del cel? El Tao del cel no lluita, però sempre obté la victòria. No parla, però sempre té resposta. No reclama, però les coses arriben per elles mateixes. Roman pensatiu, però té projectes. Vasta és la xarxa del cel i llurs malles folgades, però res no se li escapa. Capítol 74. Si l'home no tem la mort, per què amenaçar-lo amb la mort? Suposem que tem la mort i podem castigar-lo amb la mort. Qui gosaria aleshores fer-ho? Només el suprem executor. Qui dona la mort en lloc d'ell és com l'aprenent del fuster que intenta serrar en lloc seu mestre. Difícilment podrà evitar tallar-se la seva pròpia mà. Capítol 75. El poble està famolenc. Té fam perquè els seus governants l'aclaparen amb impostos. El poble és rebel i ho és per la intromissió dels seus governants. El poble no tem la mort i no la tem perquè desitja amb ànsia el viure. Capítol 76. Quan l'home és viu, és tendre i flexible. Quan mor, és rígid i dur. Animals i plantes, quan neixen, són fràgils i tendres. Al morir resten seques i marcides. D'aquí ve que allò que és rígid i dur pertany a la mort, i allò que és tendre i flexible pertany a la vida. Per això el soldat dur no venç a les batalles, i l'arbre rígid és creventat pel vent. El lloc del fort i del gran és a baix, el del feble i tendre a dalt. Capítol 77. El Tao del cel no és com tensar un arc. La part superior baixa, l'inferior puja, es redueix la llargada i augmenta l'amplada. Així el Tao del cel arrabassa aquells que tenen massa i dona a aquells que els manca el suficient. El Tao de l'home, pel contrari, pren del pobre per augmentar la fortuna del ric. Qui, tenint el suficient, ho posa al servei de qui no ho té? Només aquell que posseeix Tao. Per això el savi no tresora. Com més ajuda als altres, més se'n beneficia. Com més dona, més té. El Tao del cel pot ajudar i mai no perjudica. El Tao del savi actua, però mai no conté. Capítol 78. Les coses més febles del món poden superar les més fortes. Res no hi ha al món que pugui comparar-se a l'aigua
per la seva naturalesa blana i feble. Però quan ataca el que és dur i fort, demostra ser més poderosa. Això pot comprovar-se. El que és feble pot vèncer el que és flexible, el que és rígid. Tots coneixem aquesta veritat, però fem veure que la ignorem i no la practiquem. Per això el savi diu: aquell que suporta tots els ultratges d'un país pot esdevenir el seu cap. Aquell que suporta totes les calamitats del país pot ser el seu rei. Certes són aquestes paraules, encara que semblin paradoxals. Capítol 79. A un gran odi cal correspondre-li amb amor. D'altra manera, encara que l'odi cessi, sempre deixarà empremta. Pot acabar això feliçment. Per això el savi prefereix el cantor esquerrà en un acord i no el preocupa allò que facin els altres. El virtuós acut a l'acord, el rancuniós a l'exacció. El tau del cel no té preferències. Es manté sempre al costat de qui obra bé. Capítol 80. Imaginem que governo un país de pocs habitants. Els meus súbdits tindrien embarcacions que mai no farien servir. Els ensenyaria a témer la mort i a no allunyar-se. Per molts carruatges que hi haguessin, mai no hi viatjarien. Encara que tinguessin armes i cuirasses, no les mostrarien. Els portaria altra volta a l'ús de cordes amb nusos, en lloc de l'escriptura. Trobaríem saborós el seu aliment, rics els seus vestits, còmodes llurs cases, felicitat en les seves costums. Encara que els reialmes veïns estiguessin tan a la vora que poguessin sentir el bordar dels seus gossos i el cant dels seus galls. Els homes d'aquest petit reialme mai no desitjarien abandonar-lo. Capítol 81. Les paraules no denoten saviesa. La saviesa no rau en les paraules. L'home de mèrit no és vanitós. El vanitós no és home de mèrit. L'home virtuós no combat. El que combat no és virtuós. Qui posseeix coneixements no estima la saviesa. Qui estima la saviesa no posseeix coneixements. Per això el savi no exhibeix la seva grandesa.